Hola, bon dia, em dic Diego, soc de Venezuela i tinc 16 anys. La meva llengua materna és el castellà i estic aprenent a parlar català i anglès. El castellà és una llengua romànica que prové del llatí. Algunes de les expressions del meu país són achantau, que vol dir trist, sense ganes de fer res. Alebrestado, vol dir esvoltat. Pacos, membre del cos. Tinc 17 anys, soc d'Ucrània. La meva llengua materna és ucraïnès. Aquesta llengua la parlen 40 milions de persones, per tant, la família lingüística és eslava. A Ucraïna l'idioma oficial és ucraïnès, encara que el rus es parla àmpliament a l'est i al sud del país. Segons el cens del 2001, 2/3 de la població tenen ucraïnès com a idioma nadiu, mentre que el 30% declara que és el rus. La majoria dels ucraïnès parlants parlen el rus com a segona llengua. Vaig néixer a Espanya, però quan era petit vaig marxar a Ucraïna. La meva llengua materna és ucraïnesa. Jo parlo català, castellà, ucraïnès, anglès, i francès. Al món, 40 milions de persones parlen llengua i з експресіон це лінгва українеза. Взимку холодно тільки тим, у кого немає теплих спогадів. Але верт фафет перальскенотений рекорд скаліць. Справжній друг дорожчий за любу річ. Els veritables amics són més valuosos que qualsevol cosa. Movi naša cultura, en llengua la nostra cultura. Hola, em dic Manuel Castro, tinc 13 anys, vaig néixer a Cali, Colòmbia, la meva llengua materna és el castellà, parlo català, francès, una mica francès i anglès. Al món són 100 milions de persones parlen castellà i 21 països parlen castellà. Algunes de les expressions colombianes són amigo el ratón del queso, vol dir amic fals. Pana, parce i mano vol dir amic. I parxar-se vol dir quedar. Hola, bon dia, em dic Nicolai, tinc 30 anys, soc de Bulgària. Vaig néixer a Iambu. Les llengües que parlo són búlgar, castellà, català, una mica romanès i anglès. Les persones que parlen búlgar són 11 milions. Aquí al mapa la meva ciutat es diu Iambu. Aquestes són les tres paraules que m'agraden del meu idioma. La primera és izlizane, que significa sortir. La segunda és match, que significa futbol. Y la tercera es тренирование, que significa entrenar. Здравствуйте, казвам Николай. Hola, em dic Karina Lamy i jo vaig néixer a la República Dominicana. La meva llengua materna és el castellà i jo sol parlo dues llengües, el castellà i el català. La meva llengua materna la parlen 493 milions de persones. La meva llengua materna es parla a Venezuela, Argentina, Colòmbia, Puerto Rico, Paraguai, Nicaragua, Xile i en molts països més. Les expressions del meu país són buquí, és una persona que menja molt, segona, salmoca, has d'estar atent a tot allò que pugui passar. Tercera, soy la para tuya, vol dir que jo soc aquí, tu tens poc. Em dic Àngel, tinc 15 anys i soc de Venezuela. La meva llengua materna. Vaig néixer al Tigre, a l'estat Anzoátegui, a l'any 2007. El castellà es parla alrededor de tot el món, amb un nombre de 493 milions de persones que parlen el castellà alrededor de tot el món i es parla a quasi tots els continents. El castellà perteneix a la família de llengües romàniques, ja que és provenent del llatí. En l'orient del país parlem més ràpid i amb un accent més fort i pronunciem molt la R.
Una expresión muy utilizada en el meu país es "naguara llave", si eres 8, agile que no hace falta, que en catalán vol dir "ostres no, si que ets ruc, marxa que no fas falta".